El cas Inipro va centrar part dels punts del ple municipal d'aquest mes. El primer aprovat va ser la creació d'una comissió informativa que, a proposta d'una moció presentada per Ciutadans, serà presidida per l'oposició. En concret, la presidència serà per Carolina Torres, portaveu de Ciutadans, que és el grup polític de l'oposició amb més regidors. També va prosperar la moció de Guanyem sobre transparència en adjudicacions de contractes menors, però la presentada per Viladecans, Si se puede, no va aconseguir suficient suport. En relació a aquest tema, també es van presentar tres mocions sobre contractacions, dues del PP i una d'Esquerra. D'aquestes, només va aconseguir prosperar la dels populars per incloure a la mesa de contractació representants de tots els grups polítics del ple. Un altre tema que va generar ampli debat i que va comptar amb intervenció del públic va ser l'edifici de 7 plantes que s'està construint al carrer de Josep Pallach. Tota l'oposició i Iniciativa Esquerra Unida i Alternativa van recolzar la moció d'Esquerra Republicana de Catalunya per demanar que es revisi la construcció d'aquest edifici que ha provocat queixes entre el veïnat. En aquest ple també es va aprovar l'adhesió de Viladecans a la xarxa de municipis per la igualtat i es va donar compte de la modificació del cartipàs municipal. A més, es va aprovar l'adaptació de les novetats en permisos i vacances per al personal funcionari i laboral i la supressió del registre municipal d'unions estables de parelles formalitzades en escriptura pública notarial. D'altra banda, es va presentar una declaració institucional de suport a les resolucions del Consell Consultiu de la Gent Gran del Baix Llobregat. L'oposició també va presentar altres mocions en el torn de control i fiscalització. Les d'Esquerra per al control genètic de les femtes de gossos i la de Viladecans, Si se puede, per crear una oficina d'atenció a la pobresa energètica, no van aconseguir prosperar. Sí que va obtenir el suport necessari, la de Ciutadans, per afavorir i facilitar la participació ciutadana als plens.